dia és el teu aniversari? El meu aniversari és el 29 de novembre. Qui ets? Jo em dic Àlex. Què és el teu programa favorit? El meu programa favorit és el lloc de la teva vida. A què t'agrada jugar? A mi m'agrada jugar a llum. Què has fet aquestes vacances? Aquestes vacances he anat a Mar i a la platja. Ja està? Molt bé, adeu.